bastant clara la nostra postura. Entenem que no és la sanció dissuasòria que hauria estat desitjable. Entenem que és en aquests moments un incentiu fins i tot a seguir vulnerant la normativa. Entenem que no garanteix en absolut la tranquil·litat i la seguretat dels ciutadans i ciutadanes i posa de manifest una altra vegada que, malauradament, i malgrat els canvis que es van fer en el règim sancionador, precisament gràcies a les campanyes de Greenpeace, Iniciativa, etc., segueix sortint més barat contaminar que no pas deixar de fer-ho. I aquest és el missatge clar, per molt que sigui una sanció que de les que hi ha hagut fins ara sigui la més elevada, no és en absolut la que hauria hagut de ser-hi. Més importants de la nostra crítica, pensem que lluny de ser un pas endavant no deixa de ser novament un fre i fins i tot un pas enrere, perquè novament les elèctriques estan aprenent que és més barat actuar sense complir la llei i pagar després la multa que no complir-la. I finalment recordar-vos que tot aquest temps que va estar la central nuclear emetent radioactivitat i fins que no es va fer públic, els va permetre les visites d'escolars i de persones dintre de la doble valla, allà on se sap que hi havia partícules que provocaven un nivell de radiació superior als tolerats per un any, especialment tenint en compte que les criatures són particularment vulnerables. Tancar. En aquests moments la mesura és simple. En aquests moments, començant per Garoña, hi ha un cicle d'acabada de la vida útil de les diferents centrals nuclears. És que no hi ha un debat sobre si és útil o no la central nuclear. En aquests moments tenim una realitat que és que, i fins i tot el mateix secretari d'Indústria va arribar a dir que la vida útil s'acaba quan hi ha alternatives més viables, més netes, més raonables. En el moment en què aquest debat ja ha quedat clausurat, l'únic que toca és, en aquests moments, tancar. Garoña és la primera que acaba la seva vida útil, però després, a partir d'aquí, fins al 2015, van acabant les altres fins a les 8 que queden. En aquests moments el que nosaltres plantegem és aquesta, l'única solució. En primer lloc, que Espanya és excedentària en producció elèctrica. De fet, exportem a l'exterior 3 vegades l'energia que produeix Garoña cada any. Per tant, tancant Garoña, el sistema elèctric espanyol ni ho notaria, només deixaríem d'exportar una miqueta. En segon lloc, el tancament de Garoña és un precedent que s'assentarà dins de la política que haurà de seguir el govern perquè d'aquí al 2015 caduca tot el parc nuclear espanyol.